Control Girona, aquí base Farners, canvi. Endavant, canvi. Hola, bon dia, li comunico inici servei a gent 1346 amb vot del 102, canvi. D'acord, rebut, bon dia i bon servei. En Sergi inicia un nou dia dins del cos d'agents rurals. Les tardes d'infantesa jugant a la llera van despertar-li l'estimació per la natura i ja no ha parat de treballar per cuidar-la. Ell és una persona de riu i un etern defensor de la tordera. Gent de riu. Cura. Avui, en Sergi visita el propietari d'una finca amb una cinquantena d'hectàrees de bosc de ribera. És una plantació per produir fusta. Per això, veiem els arbres tan ben ordenats. Però fa les mateixes funcions que qualsevol bosc, com la protecció de la biodiversitat. Després de 15 anys creixent, s'apropa el moment de tallar els arbres per treure'n profit. Bueno, i quan els vols tallar? Això, aviam si aquest any o l'any que ve m'hi han de tallar els de sisí, els estic cubicant per sobre. Això? I bueno, ja comença a tenir el diàmetre bo, el cubicatge a punt per tallar els de sisí. I com tenim el tema del picot menuta? Perquè veig que havies deixat aquest arbre. Sí, aquest està... aquí, exacte, aquí hi han de respectar les estaques. Aquest el deixem perquè això és una font de biodiversitat. Ah, mira, ja sembla que hi ha un niu. Aquell, sí. Anem a il·luminar a veure si potser també l'hauríem de respectar. Aquest aniria fora. Aquest també. Aquest també fa. 28. 28. I aquí és el niu. Doncs aquest sí l'hauríem de respectar fins ben bé quan hagi passat. Esperem que acabi el període de nidificació i després ja podrem tallar-lo, no? Sí, perfecte. Fem això i llavors ja el talleu una mica més tard i... Bueno, això ja la pressió era tallar-ho l'hivern, o sigui... Es pot tallar més tard, sí. Ja està. Quin pollant creus, quin clon, eh? És l'MC. És l'MC, que és el que s'ha posat més per aquí. És un clon molt tradicional, de molta tradició aquí a la conca de la Tordera. És un clon molt provat, creix molt bé, de fàcil poda. L'únic que, bueno, és sensible a les sequeres i quan hi ha molta sequera i l'arbre està estressat, pateix també malalties foliars, el rovell, que fan que tingui aquest aspecte normalment l'última quinzena d'agost, aquest any una mica avançat perquè fa molt que no plou. L'informe és favorable, respectar aquests peus que hem dit i tirarem endavant l'autorització. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, a veure. Vagi bé. Els copulicultors, els silvicultors, som uns romàntics, perquè ens agrada i per això hi estonem. Un dels problemes de Catalunya és que hi ha molts propietaris forestals que són propietaris però que no gestionen els seus boscos. Per què? Perquè no tenen accés, no tenen aquest coneixement o no han tingut aquest vincle. Que llavors, al final, un bosc és com una empresa. Però tu no pots tancar aquesta empresa perquè pari de créixer. No dius, tanco barraca perquè això no és rendible, per tant, no m'implico. El bosc necessita aquesta gestió per poder-se conservar i poder-se millorar a llarg termini. En el cas de la conca de la Tordera, no hi haurà ni un pam quadrat que no sigui privat. És a dir, deixant de banda el curs d'aigua pròpiament dit, que s'entén que és aigua pública, tota la conca, tots els arbres, tots els boscos que drenen cap a aquest eix central que seria el curs de la Tordera, doncs s'ha gestionat de manera particular en un mercat privat. Llavors nosaltres el que anem és a controlar que els aprofitaments siguin sostenibles, siguin sostenibles amb la persistència de la massa forestal. Caminem amb un apassionat pel patrimoni natural. Amb uniforme, practica la professió que li permet desenvolupar l'interès que sempre l'ha motivat, la cura de l'entorn. I de paisà, el seu compromís continua. Des que va néixer, viu a Tordera, la població que roba el nom al riu que sempre l'ha acompanyat. El meu primer record amb el riu
és doncs estar un estiu aquí a la llera de la Tordera, no ben bé seca, però segurament amb alguna bassa, amb els peus molls, enfangat, i tornar a casa brut, de dalt a baix i de pet a la dutxa. La sensació d'un nen que està en un ambient així tan gran, per mi allò era el màxim, tenies aquesta sensació d'espai de grandiositat, jo ho recordo així, no? Jo no necessitava res més, jo tenia un espai que no em podia acabar, que era anar de punta a punta del riu, de llera a llera del riu, amunt i avall, i descobrint coses, perquè cada dia descobries una cosa nova. En Sergi no té cap intenció de marxar d'aquí, perquè encara no ha deixat mai d'aprendre d'aquest riu, que també l'ha empès a convertir-se en geògraf. El coneixement és un camí per treballar a favor del benestar de la natura i les persones. És una de tantes formes que pot prendre la cura i que practiquen l'Alba i l'Estel. Aquestes dues investigadores dediquen molt de temps a estudiar un grup d'animals ben particular, els quiròpters o ratpenats. La literatura i el cinema han propagat una imatge injustificada dels ratpenats, uns animals que ajuden a determinar la salut ambiental de l'entorn i la qualitat dels rius. El Museu de Ciències Naturals, La Tela, compta amb un veterà i prestigiós grup de recerca que investiga i promociona la conservació dels quiròpters. Tenen oberts diversos projectes per conèixer la situació de les poblacions d'aquests animals a Catalunya. El treball de camp també en forma part. L'espècie que hem vingut avui a estudiar és el ratpenat d'aigua, que és el miotis del bentònic, i bueno, és l'espècie més petita de ratpenat d'aigua que trobem aquí a Catalunya. Aquest ratpenat està molt lligat als hàbitats de ribera, perquè necessita sobretot estar a prop de cursos fluvials. Es refugia en boscos de ribera, però també es pot refugiar en ponts o en edificacions humanes, i llavors caçar és particular perquè caça a sobre del riu. Aquesta espècie en concret s'alimenta dels insectes que es troben a sobre del riu. Llavors el que fa és va volant per sobre del riu, per sobre dels cursos fluvials, i amb les seves potes, que té unes potes bastant grans, i el seu uropatagi, que és la membrana que cobreix les potes, agafa arrossegant, no, els insectes que es troben a sobre del riu. L'Estel i l'Alba col·loquen les xarxes amb què capturaran els animals. Les dades que n'obtindran s'assumaran a les que proporcionen les persones que participen en el projecte QuiroRius, un programa de ciència ciutadana en què els voluntaris col·laboren fent censos de ratpenats. Per primera vegada, l'any 2022, se'n va fer un de simultani arreu de les conques de Catalunya. Si tu vas repetint aquest seguiment al llarg dels anys, a les mateixes zones, el que tu pots obtenir és una tendència poblacional de ratpenat d'aigua a Catalunya, que és l'important. Estem mirant què influencia la presència. I el que estem veient és que si hi ha boscos de ribera propers, ben estructurats, que no estan degradats, tens més presència d'aquest ratpenat. I, per exemple, si tu vas fer una gestió per millorar aquella zona, en comptes de fer una gestió més a nivell global, si fas gestions més focalitzar en aquests boscos de ribera i en zones més petites, és més fàcil que recuperi aquella zona. Un cop col·locades les xarxes, caldrà esperar que el ratpenat de riu comenci a volar. Mentrestant, marxem a conèixer el cens que realitzen els voluntaris de QuiroRius, que es basa en l'observació. Ens hi conviden els integrants de NatMont, Associació de Naturalistes del Montnegre i la Tordera. Hem format 4 equips en 4 punts diferents, que normalment són de 2 o 3 persones, i anem a les zones més propícies per trobar aquest animal a la Tordera. El cens tracta de travessar el riu amb un feix de llum, amb l'alot, i comptar els ratpenats que creuin el feix durant 10 minuts. Hi ha un altre. Un altre. Arreu del país hi ha ciutadans que de forma anònima es dediquen a salvaguardar els espais naturals. QuiroRius compta amb una 60 de voluntaris actius. Nosaltres, molt contents, amb molt d'interès i sobretot pensant en la natura, en la ciència i també a nivell personal d'aprenentatges, doncs ho portem a terme, és
la nostra manera de col·laborar una mica. Som apassionats de la natura i de la ciència i això ajunta tot una mica. I com que no ens hem dedicat a la investigació, doncs, com a mínim, posem el nostre granet de sorra en aquest tipus de projectes. Sí? Sí. En aquest tram ens han sortit 11 ratpenats d'aigua. Això ens indicaria doncs, que hi ha certa presència, tampoc molt, molt, molt abundant. Hi ha altres llocs on a vegades et poden fer 80 o més passades, però bueno, el detectar-lo aquí fa il·lusió i a veure si cada any en podem comptar més i la seva població es veu incrementada. Que això des del museu et van repetint. Encara que no en trobeu cap, la falta de dades és una dada important, però tots volem que en el nostre trosset de riu n'hi hagi. Sense aquest projecte de ciència ciutadana, per als investigadors seria impossible aconseguir tantes dades sobre el terreny. Els experts, capacitats per manipular els animals, es concentren en recollir la informació que extreuen dels ratpenats que capturen. Si nosaltres, a través dels seguiments que fem, detectem algun canvi en la seva població, això ens pot estar indicant que hi ha hagut alguna pertorbació justament en el seu hàbitat, no? En aquella zona d'hàbitat aquàtic. I és per aquesta raó que es diu que són bons bioindicadors, perquè ens poden donar informació que potser d'una altra manera no veuríem. Quan els processem, el que fem és mirar bàsicament quatre coses. L'espècie, quin sexe és, en quin estat reproductor es troba, i l'altre és madurem l'embràs i el pes. Mira't des d'on, Toni, ratpenat d'aigua. Ratpenat d'aigua? Sí. Quan és juvenil, aquí dins, en la unió dels ossos, hauria d'haver-hi un forat. Que no hi és. Per tant, és un adult. Quiròpter, en llatí, significa mà alada. Característica que permet al ratpenat ser l'únic mamífer amb capacitat per volar. Ara bé, si parlem de cura, val la pena destacar un altre comportament fascinant d'aquests animals. Quan pareixen, les femelles s'ajunten per muntar guarderies. D'aquesta manera, quan marxen a caçar, les mares fan torns per cuidar totes les cries de la colònia. L'estat reproductor és molt important saber com està, si està actiu o està passiu. En el cas de les femelles, pot ser que hagin criat ara fa 2-3 setmanes i els podien veure, en aquest cas, si té aquí el mugró una mica paladet, que vol dir que ha criat. I això és una dada molt interessant perquè vol dir que estan criant per la zona. Aquesta femella ha criat aquest estiu. Sí. Per reproduir-se, en ser un ratpenat forestal, es reprodueix en coves i en mines. Però fan dies molt puntuals, estan al seu refugi, van a la cova o a la mina, diverses espècies forestals s'aparellen i després tornen al seu refugi. Això ho fan perquè hi hagi un intercanvi genètic, que entre ells no siguin totes les poblacions iguals. O també es pensa, perquè no està clar, que és perquè els juvenils, que són les cries d'aquest any, sàpiguen possibles zones d'hivernada. L'Estel i l'Alba ens han introduït en el curiós món dels ratpenats i ens han advertit que encara en queda molt per descobrir. Aquest és un altre dels motius que els fan atractius. El que sí se sap és que és ben clara la necessitat de preservar-los. Juguen un paper important dins l'ecosistema i ells una funció molt important que fan és el control de les poblacions d'insectes. Són unes espècies molt importants per l'ecosistema. Són unes espècies que la gent no els té en compte, fins i tot els volen matar pels virus i totes aquestes coses. En prioritat són unes espècies que dins l'ecosistema fan una funció molt important. L'Alba i l'Estel conclouen la sortida alliberant els quiròpters capturats. Abans, activen un detector que permet escoltar els ultrasons que els quiròpters emeten per orientar-se en l'obscuritat. Durant la resta de la nit, els ratpenats d'aigua continuaran caçant mosquits. I de dia, la vida al riu prendrà de nou altres aspectes i colors. Els agents rurals són els nostres ulls al medi natural, el cos professional que té l'administració per garantir la cura del territori. En aquesta ocasió, a en Sergi li toca inspeccionar una àrea de pícnic que congrega visitants atrets per la frescor de la riera.
El que hem de fer doncs, és controlar que no hi hagi doncs, en el llarg del curs doncs, del riu doncs, que no hi hagi una activitat que pugui perjudicar tant dels visitants com els mateixos responsables de l'àrea doncs, que gestionin bé els residus i que gestionin bé doncs, el seu espai on aparquen els vehicles i tot això. La feina de ser agent forestal, sens dubte, per qualsevol persona naturalista no? Que té aquesta vocació doncs, a poder aspirar a fer una professió, jo crec que és la màxima satisfacció. La Tordera té períodes de sequera que contrasten amb les avingudes que hi poden generar les pluges intenses. L'última gran crescuda, la provocada pel temporal Glòria l'any 2020, va engrandir-ne el delta a la desembocadura, entre Blanes i Malgrat de Mar. La tasca bàsica que tenim aquí doncs, és la de fer un seguiment de la fauna i el mateix està aquí dintre, la nostra presència és una funció inspectora i de vigilància. La gent que entra a dintre de l'espai protegit doncs, no només els hem de fer fora, sinó que els hem de denunciar perquè entrar a dintre de l'espai protegit doncs, no és permès. Hola, habla espanyol? ¿Sí? No habla espanyol? No espanyol. ¿Esto es suyo? Tienen que abandonar la zona. Okay. El sentiment que em dona la Tordera a mi és que la natura és salvatge i per tant no ens podem posar a controlar-la, sinó que hem d'acceptar i hem de preveure amb els coneixements que hi ha avui en dia aquests moviments que farà i els hem de respectar, perquè hi han de ser-hi, perquè és una font de salut. Poder anar a observar aquest paisatge és una font de tranquil·litat, de gaudir-la. Per tant, el que jo sento és que l'hem de conservar perquè ha de ser així, ha de ser un paisatge que hem de preservar. En Sergi té molt clar que el paisatge que brinda el riu és font de salut. La intuïció ens diu que té sentit. Però què hi diu la ciència? Som a la font de Can Moritz, que per diferents circumstàncies doncs, va quedar abandonada i tapada per la vegetació. I el 2014 es va recuperar per part del veïnat i d'entitats locals de Rubí. Es va fer una primera recuperació i finalment a través d'un projecte europeu, el projecte Blue Health, i amb el suport de l'Ajuntament de Rubí, doncs, es va fer la restauració de la font i també del seu entorn. Aquesta intervenció és un exemple de les actuacions impulsades en el marc de Blue Health, Salut Blava, en anglès, que va comptar amb la Mireia entre els investigadors catalans que es van dedicar a estudiar el vincle entre espais blaus urbans, clima i salut. El projecte Blue Health el que buscàvem era espais blaus, és a dir, com els espais blaus, rius, mar, llac, fonts, poden impactar la salut, doncs buscàvem petits llocs on fer petites intervencions, el que diem acupuntura urbana, i a partir d'aquestes petites intervencions fer una millora substancial en l'entorn, de manera que tingués un impacte positiu en la ciutadania, incloent, doncs, evidentment, la salut, que era el nostre interès. Els investigadors de l'Institut de Salut Global de Barcelona també van centrar la seva activitat entorn del riu Besòs, analitzant els efectes del parc fluvial, i a Montcada i Reixac, estudiant la creació d'un nou accés a la Llera al costat d'un barri de nivell socioeconòmic baix. Aquesta intervenció vam veure que tenia beneficis en quant al tipus d'usuaris i, per tant, en la reducció de les desigualtats en salut. Què vol dir això? O què vull dir amb això? Doncs justament el que veiem és que abans de la intervenció hi havia el perfil majoritari era home de mitjana edat blanc en bicicleta, que probablement venia d'altres llocs que no eren Montcada i Reixac, i a través d'aquesta intervenció, que va ser molt localitzada, vam veure que hi havia un increment de dones que feien servir l'espai, un increment de nens, un increment de població no caucàsica i també un increment de població de més edat, no? De gent gran. Jo crec que el que és important és entendre que el contacte amb la natura és una part essencial de l'ésser humà i que, sigui l'entorn que sigui, és bo estar en contacte amb aquests entorns. No? Sí que és veritat que, per exemple, un espai més gran et permetrà molt més promoure l'activitat física. En el cas del riu Besòs, per exemple, la intervenció que es va realitzar en el seu moment, ara fa més de 15 anys, doncs sabem que ha promogut l'activitat física per part, sobretot, de la ciutadania més pròxima a aquest entorn. No? I aquesta activitat física sabem que ha tingut un impacte d'entre 15 i 23 milions d'estalvi
per les arques públiques en quant a salut, no? Els diners que ens hem estalviat gràcies a que la gent fa activitat física, perquè sabem que l'activitat física té impactes en molts aspectes de la salut, des de malalties cardiovasculars, reducció del risc de càncer, increment de la salut mental, etc. No? A la mateixa Conca del Besòs, un xic més amunt, veiem com la Riera de Caldes ha passat a formar part de la realitat quotidiana de molts veïns que hi viuen a prop. Són entorns que no sempre han estat prou valorats ni han format part de la mateixa manera del teixit social. Des del camp de l'arquitectura, la Marta ha estudiat com es refà el vincle entre ciutadans i riu, reincorporant-lo com a espai de salut. Jo ja fa més de 10 anys que porto intentant copsar tot el que són les percepcions de veïns i veïnes de la Riera de Caldes. I en tot moment una mica intentant entendre quins beneficis els aporta aquest entorn. He anat coneixent gent i observant pràctiques de molts tipus. Hi ha gent que sobretot ve aquí per poder fer esport i també altres persones que el que m'han destacat, i això també ho vaig trobar molt interessant, és que no només és el fet que jo estic fent activitat física en un entorn natural, sinó que també estic, tocant aquest entorn i alhora manipulant-ho. No? Això és el cas de les persones que, per exemple, fan extracció d'espècies invasores. Per tant, vaig a la Riera perquè em sento ben allà, però alhora el fet de que jo estigui tocant alguna cosa i transformant i deixant-lo millor per les generacions futures o per la gent que vingui després, fins i tot també els fa sentir millor a nivell com psicològic. No? Per tant, són tot un aspectes que al final retornen molt en beneficis per la salut física i també mental. Diverses investigacions han permès demostrar que la interacció de les persones amb l'entorn natural comporta un benefici tant en l'àmbit de la salut física com també mental. A Catalunya, la recerca realitzada des d'iniciatives com el laboratori EH2 Lab, impulsat des del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, també ha obtingut resultats en aquest sentit. Déu-n'hi-do els quilòmetres que recorren cada dia els agents. En Sergi ens ha deixat acompanyar-lo de punta a punta de la Tordera. I acaba la seva jornada al Montseny, als boscos que veuen néixer aquest riu. Aquí toca desenvolupar un altre tipus de tasca, de control de vegetació. Ens trobem enmig de la fageda i aquí el que prenem són una sèrie de mostres per detectar possibles atacs de malalties que li poden sortir, en aquest cas, als fatjos. I aquests, com podem veure amb les fulles més cargolades, doncs, fer-hi un càlcul per calcular la humitat que té, que actuaria com a combustible en cas d'incendi forestal. La fageda és un bosc que està patint bastant, no?, arran del canvi climàtic, per dos motius. Potser la pluja està desestacionalitzada i això fa que no sempre plogui quan voldríem, però també perquè potser zones on ara hi ha fageda, doncs abans no n'hi havia, o hi havia una fageda no tan tupida. No? Hem de pensar que aquí on estem ara, si ara ens plogués, ben bé fins als primers 5 o 7 litres per metre quadrat, igual no els notaríem, que ens cauen a sobre. I això vol dir que haurien quedat interceptades per aquestes fulles dels fatjos, que són tan planes i que, a més, les branques cobreixen d'una manera horitzontal l'estrat d'arbori, i això fa que fa com un paraigua. Clar, llavors aquesta aigua queda aquí i s'evapora, per tant no arriba en el subsol. I això què vol dir? Implica que la conca de la Tordera no rep la mateixa quantitat d'aigua que rebia potser ara fa 60 anys. I llavors hem de veure si realment aquest dessecament de la vegetació és degut a que tenim temperatures molt altes que n'hem tingut, però també una gran competència per la gran densitat de peus de faig que tenim en aquest cas. La fageda està patint la manca d'aigua i a la Tordera se li comença a esborrar el record de l'última crescuda. Et puc dir que sóc un ambaixador de la Tordera i de Tordera. Jo tinc la meva feina aquí, tinc les meves amistats aquí, la meva gran part de la família també està aquí i aquí doncs tinc tot el que voldria. Estem situats al vell mig de la llera de la Tordera i l'Ajuntament em va encarregar que dissenyés aquest limnímetre, que bàsicament el que és una escala graduada que ens permet, des d'una manera visual externa, poder valorar la làmina d'aigua que passarà per aquí, quina alçada té. No? Curiosament, des que el vam crear l'any 2020, doncs no ha tingut encara cap aportació, cap torderada consistent que ens hagués pogut marcar doncs, un nivell. I de moment només ens quedem, doncs, amb els anys que portem de sequera, doncs, amb aquest nivell
d'aportació de material que porta fins al nivell més baix. A la tordera veiem aquests canvis imprecisos, que jo crec que només per això ens ha de robar el cor, no? Aquestes diferències, aquests canvis de personalitat que ens demostra i que no sabem com ens respondrà, no? Estem esperant que hi puguin haver-hi pluges per tornar a veure que tornem a tenir l'escorrentia superficial, i si d'aquí en surt una torderada, doncs això ens agrada, no? Doncs aquestes situacions són les que crec que a nivell de torderencs ens tenen enamorats. L'estima que en Sergi professa per la tordera l'empenya a cuidar-la. La cura té tantes cares com vides la practiquen. L'art n'és també una via d'expressió. Ens conviden a reflexionar-hi les escultures de l'Aina, fragments de paisatge. Amb ella acabem el recorregut d'avui per les conques del Besòs i la Tordera. Amb el material que treballo, és una mica representa natura en contraposició amb l'humà, no? amb la presència humana en la natura. De primeres, quan uneixes materials, no? Te n'adones que xoquen, no? A vegades, però la meva idea a l'hora de treballar és buscar un equilibri, no? De quina manera entren en diàleg els materials, no? I sí, la societat pot fer malbé un bosc o pot, depèn de com es miri, no? Es pot conrear, es pot fer neteja de bosc i estar cuidant també la natura, no? Cal entendre també que cal interactuar bé amb la natura.